Des de Sant Celoni prenem la carretera de 21 quilòmetres que ens durà a Santa Fe del Montseny. I passem pel mirador de Can Pla, que ens ofereix una superba panoràmica sobre la vall. Seguint carretera amunt, passem per aquesta agulla pètria tan característica. I arribats a Santa Fe, ens reben aquestes enormes sequoies. Santa Fe del Montseny, hotel de luxe construït entre els anys 1912 i 1914, ha sigut un lloc molt conegut per tots els amants del Montseny. Malauradament, ara resta tancat des de fa uns anys. A la part del darrere, adossada a ell, hi trobem l'ermita ja documentada l'any 1231, al segle XIII, que havia sigut ocupada per un grup d'eremites que s'anomenaven Ordre d'Ermitans de Santa Fe, que durà poc temps, ja que al segle XIV, un segle més tard, tan sols n'hi quedava un de sol. A principis del segle XX, en Ramon de Muntaner i Vila, un editor de Barcelona, va comprar la vall de Santa Fe a la família Alfarràs de Sant Celoni. Muntaner volia construir un hotel de luxe dissenyat per l'arquitecte Pere Domènech i Roure. Com que no hi havia electricitat, va fer construir una presa a prop del nou edifici que avui es coneix com l'Estanyol. L'Estanyol, però, aviat va ser insuficient i al 1920 es va iniciar la construcció d'un segon pantà dissenyat per en Pere Domènech, que va ser acabat l'any 1935, integrat en l'entorn natural que és l'actual pantà que tots coneixem.
Aproximadament a 1 quilòmetre després de Santa Fe en direcció a Sant Marçal, trobem a mà esquerra la Font dels Passavets, emblemàtica font enmig de la Fageda, a partir de la qual emprendrem el camí per pujar al Turó de l'Home i les Agudes. A 7 quilòmetres de Santa Fe i aproximadament a 6 de la Font dels Passavets, arribem a Sant Marçal. Sant Marçal està situat a 1.093 metres d'alçada, al coll de Sant Marçal, i es troba just a la partió de les províncies de Barcelona i Girona. Actualment hi trobem un hotel rural, que fa 57 anys era una casa pairal amb una pallissa on per 10 pessetes cadascú ens deixaren dormir en la que fou la meva primera excursió de muntanya que vaig fer, en una travessa pel Montseny. I una ermita romànica del segle XI, documentada ja l'any 1053, annexa a ell, on es retirà un jove monjo guifré sota la protecció del bisbat de Vic. Damunt Sant Marçal, just al mateix cony, trobem la taula dels Tres Bisbes. El coll de Sant Marçal és una cruïlla de territoris i un dels punts d'accés al Montseny, testimoni mut, en d'altres temps, de les disputes de les diòcesis de Girona, Vic i Barcelona, i on els tres bisbes enfrontats van posar pau sobre els límits dels seus territoris, segellant-ho amb un glob d'un licor desconegut fins aleshores, posant d'aquesta manera nom a la beguda, Rata Fia, que en llatí significa pacte tancat, rat fiat. Molt a prop, a sota Sant Marçal, trobem la Font Bona de Sant Marçal, considerada com el naixement de la Tordera, per tractar-se de la surgència més important i contínua del seu abastiment.
Ja de tornada, just passat Santa Fe del Montseny, trobem a mà dreta un desviament que prenem tot seguit i que anem seguint passant per dins d'un majestuós bosc, fins a arribar a un punt on trobem un mirador. És el mirador de les Guaitadores, que ofereix una espectacular panoràmica de tota la vall. Lloc ideal per acabar l'itinerari d'avui.